Per a nosaltres és tot un orgull i poder fer aquest conveni amb les entitats de custòdia que tant han treballat per a conservar aquest espai natural en l'Albufera. És que l'Albufera se recuperarà si té aigua en qualitat i en quantitat, i és important que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que és propietària d'aquest espai, en la qual col·laborem també en aquest conveni indirectament, entenga que és important destinar a l'Albufera de València l'aigua del Xúquer, que és l'aigua que tradicionalment ha entrat en l'Albufera, en quantitat i en qualitat suficient per a recuperar aquest espai, perquè podria ser, sense dubte, un dels espais de desenvolupament local més importants de la nostra ciutat si tinguérem un llac, una llacuna d'aigües cristal·lines, plena de biodiversitat, plena de plantes, plena d'animals, que serien un pol d'atracció de visitants, i seria un espai esplèndid, que a més seria un orgull per a la ciutat, és un orgull per a la ciutat de València tindre l'Albufera, i és un objectiu irrenunciable per a aquest equip de govern i per a l'Ajuntament recuperar ambientalment el nostre espai natural més emblemàtic, el que va conèixer, el que va glossar Blasco Ibáñez, i el que tenim dret a tornar a conèixer en aquesta generació i sobretot per les generacions futures.